Doncs som-hi. Molt bona nit, comencem aquest ple ordinari de 30 d'octubre. El primer punt de l'ordre del dia és la lectura i aprovació, si escau, de les actes de sessió anteriors. En teníem dues, la ordinària del juliol, del 18 de juliol, i la del 3 d'octubre, extraordinària. Les tirem endavant, les aprovem. Sí, endavant, sí. El següent punt el punt número 2 es dona compte de les resolucions d'alcaldia adoptades entre la darrera convocatòria del ple ordinari i la present. Com us podeu imaginar, doncs, des del mes de juliol, com podeu veure, n'hi ha moltíssimes. No sé si teniu algun dubte en alguna d'elles que vulgueu que comentem. Bé, són tot el tema de pagaments, tot el tema de l'ADUS, el PIREP, que tot ho hem de signar 1.000 papers, llicències d'obres. Però sobretot també n'hi ha moltes perquè durant aquest estiu hem fet tot el tema de l'ADUS, dels tancaments, tot el tema de casals d'estiu, devolucions, bueno, tot correcte. Vale. Doncs passaríem al punt número 3, que és l'aprovació fiscal de la modificació de crèdit número 4 d'aquest any. Si ens la vols comentar una mica, Iris? Sí, bàsicament fiquem partida personal perquè tenim intenció de treure una nova borsa de brigada perquè ens estem quedant curts amb personal de la brigada i tenim acumulació de tasques, i després a la llar d'infants perquè els hem augmentat la jornada perquè necessitàvem 2 tutores ja que han augmentat els usuaris de la llar. Sí, com sabeu, les TEIs feien mitja jornada i s'ho partien. Cal fer un grup d'I1 i un d'I2, te fan horari complet, i hem dit augmentar, i amb el tema de la brigada ens trobem que les 2 persones de la COL ja han finalitzat la seva tasca i ara només ens trobem amb una persona i la segona que fa només el relleu, que fa 4 hores. I ara entre vacances, dies festius, etc., doncs ens trobem molt sols. D'acord? L'aprovem? Molt bé. Passem al punt important del ple d'avui, que és el punt número 4, que és l'aprovació fiscal de la modificació de les ordenances fiscals per a aquest any vinent, 2025. Si voleu que les anem comentant, en la primera tenim el tema de la reguladora de l'impost d'activitats econòmiques, que és el tema dels carrers, com equiparat amb les altres poblacions, segons la categoria fiscal de les vies públiques. Aquesta sí que l'han modificat, Sí, han canviat dos carrers, una plaça i una avinguda, cap a categoria fiscal de segona. La resta queden totes igual. Després ens trobem que és la de vehicles de tracció mecànica, que el que han canviat és amb el tema dels vehicles antics i clàssics. Sí, ha canviat la normativa dels vehicles històrics i l'hem actualitzat, i hem canviat les bonificacions dels vehicles antics. Hem establert el 100% de bonificació als vehicles de més de 40 anys i el 50% als d'antiguitat superior a 25. Els vehicles agrícoles queden fora, Sí, estan exempts. Després tenim la número 6, que és la taxa per la prestació dels serveis del cementiri, que en aquesta hem modificat alguna cosa sobre el tema de documentació, el canvi de titularitat de concessió del dret d'ús funerari per cada títol, que no ho teníem establert. Exacte. Després la més canviant, que és la 8, el número 8, que és la de la taxa de recollida d'escombraries, que bé, com ens marca la normativa, hem de cobrir el servei amb la recaptació que tinguem dels habitatges, i passem a tenir els habitatges familiars habitats per 2 o més persones a 140,88 i els habitatges desocupats o habitats per una persona a 74,73. Són els dos que han canviat, no? No, els hem actualitzat tots. Tots, Sí. Val. Aquests són els que més havíem comentat. Sí, perquè són els que afecten més. Són els que més coneixem. Què més? També hem establert una reducció del 20% per a unitats familiars que no superin el salari mínim interprofessional. Que la llei ens digui ens hi podíem acollir, Exacte, sí. I ja està. La resta de taxes ho hem establert amb una taxa menys deficitària i quasi no deficitària. Després passaríem a la número 10, que és el tema de parades, barraques, casetes de venda, espectacles, etc.
que aquí hem modificat, que ho fem sobretot en cas de les firetes de festa major, que és el cas més comú, que ho fem per metres quadrats, per equiparar-nos a poblacions del voltant, per fer-ho d'una manera semblant, perquè ho teníem molt desfasat a l'alça. Després tenim la 14, que és de l'assistència estança en llar d'infants. En aquest cas és per incloure el juliol, que ho incloïm amb el personal de la llar i així ho establim, i també hem inclòs les inscripcions a fora de termini del casal, de la llar, perdó. I després també de la 17, que és tema d'expedició de documents administratius, llicències, comunicacions prèvies. N'hem canviat alguna d'aquestes? Només hem establert una taxa de 2 euros per qualsevol tipus de certificat, que ara només teníem taxat el certificat de padró d'habitants. Vale. I crec que ja està, no? No hi ha cap... Sí, no, la resta està tot igual. Algun dubte, una qüestió? No, Doncs l'aprovem. Sí. aprovat. I el punt 5, que lliguem el 4, que és l'aprovació si escau de la modificació dels 3 preus públics per a l'any 2025, i en aquest cas tenim aquí els casals de vacances i d'estiu, que també hem afegit en els casos de fora de termini. I cap altre, no? No hem modificat res més. No. Que no ho teníem establert tampoc al casal ni a la llar, i és on ho hem posat. Ho aprovem? Sí. Sí? Això és una necessitat que al final hi havia períodes que no sortien dels casals, però veiem la necessitat d'oferir servei. Però clar, organitzativament, per l'Ajuntament, que ja s'havia fet una contractació, una previsió de monitors, que potser llavors s'havia d'ampliar, doncs per això s'ha fet aquesta... I també ho hem fet, que m'ho he saltat, disculpeu, dins el mateix punt, el de les cassoles dins i fora de termini, de 2 euros dins del termini i 5 euros fora de termini. No m'havia deixat... Deu estar més amunt, això. No, No, més avall, dins del mateix punt que hem tractat ara. Un segon. Dins d'això dels d'acord, preus sí, públics, sí, més avall. a sota. Aquí ho veig. Sí. I no tenim temes d'urgència, pregs i preguntes. Una qüestió? No, cap. Doncs ho deixem aquí.